L'enllumenat públic del nucli d'Espinavell es renovarà en un termini de 2 anys. Això és així perquè l'Ajuntament de Molló no ha aconseguit el suport de cap administració superior per fer realitat el projecte. La primera fase s'executarà aquest any amb una inversió de 26.000 euros i afectarà a la part baixa del nucli. L'any que ve es rematarà la renovació d'un enllumenat que data dels anys 70 del segle passat. Per tant, és una intervenció necessària que busca una millor eficiència energètica. Per tant, és un enllumenat molt vell que no hem aconseguit manera de subvencionar per reformar-lo de forma integral, però sí que ara intentarem en un parell d'anys intentar anar renovant tot aquest enllumenat d'Espinavell. Ara farem la part sud del poble, amb canvi de lluminàries per LED, millorant l'eficiència energètica, reduint el consum, posant aquests llums més de color groc per tal de respectar la contaminació lumínica que hi pugui haver al nucli d'Espinavell i, per tant, preveient que tota la part dels carrers, bàsicament avall de la plaça dels Estudis, de l'Illa i d'Ençà, que és la part baixa del poble d'Espinavell, quedi més o menys tot regularitzat pel que fa a l'enllumenat i l'any que ve intentar abordar els carrers d'Enllà i d'Amunt, que serien els dos carrers que ens quedarien de la part de dalt del poble. En el capítol d'inversions per enguany, l'Ajuntament de Molló ha destacat també la millora de la captació de l'aigua del dipòsit de Favars. En aquest cas, el consistori sí que ha rebut el suport econòmic de l'Agència Catalana de l'Aigua i la Diputació de Girona. Hi ha un pressupost assignat de 90.000 euros.